Ens trobem en plena campanya electoral i Premià de Dalt Ràdio acull aquesta setmana les agrupacions polítiques que es presenten a les eleccions municipals del 24 de maig. Aquest matí ha sigut el torn de la Crida Premià de Dalt i la directora de Premià de Dalt Ràdio ha pogut entrevistar els números 1 i 2 de la llista, Carlos García i Jaume Batlle. Els eslògans de la Crida són Crida amb nosaltres neix l'alternativa i Capgirem Premià. Aquest grup polític es presenta per primera vegada a les eleccions i el número 1, Carlos García, ha destacat que trobaven a faltar una alternativa política al poble i per això s'han unit per proporcionar-la. La Crida aglutina gent del procés constituent, de Podem o de la CUP. La Crida assegura que porta mesos apropant-se als barris del poble per conèixer els problemes de ben a prop i aquests darrers dies de campanya han seguit en la mateixa línia. Les propostes electorals de la Crida es basen en 3 eixos principals que són la participació ciutadana, la transparència i el treball col·lectiu. El pes més important de la política municipal l'ha de portar la participació ciutadana, segons la Crida, i per això aposten per un model assembleari. Destaquem les propostes fetes en les àrees d'economia, ocupació i cultura. En economia, l'agrupació política defensa els pressupostos participatius fets amb la col·laboració dels ciutadans. En ocupació, fomentarien l'ús i l'accés dels joves a la borsa de treball i en cultura crearien un alberg d'entitats per tal que estiguin interconnectades, es conegui la feina de totes les entitats i es puguin fer activitats comunes. Per altra banda, la Crida ha demostrat el seu desacord en la manera de fer de l'Ajuntament en diversos temes, com Can Vilar, la reforma de l'skatepark o les polítiques enfocades a mantenir el petit comerç enfront de les grans superfícies. La Crida Premià de Dalt es veurà amb les altres agrupacions polítiques del poble que es presenten a les eleccions en el debat general del proper dijous 21 de maig. Es podrà seguir en directe per Premià de Dalt Ràdio i en streaming per Premià de Dalt Mèdia.